cada una persona que deia i feia unes coses tan meravelloses que tothom el seguia. Avui, nosaltres cercarem l'Evangeli de Mateu, capítol 5, versets 1 en el 16. Allà trobant les benaurances. I mos diu, en veure les multituds, Jesús pujà a la muntanya. Allà s'acostaren els deixebles per escoltar-lo. Llavors, prenent la paraula, començà a introduir-los dient, feliços els pobres en l'esperit, d'ells és el regne del cel. Feliços els qui ploren, Déu els consolarà. Feliços els humils, els pacients. Ells heredaran la terra. Feliços els qui tenen fam i set de ser just. Déu els saciarà. Feliços els compassius. Déu es compadirà. Feliços els nets de cor. Ells veuran Déu. Feliços els qui treballen per la pau. Déu els anomenarà fills seus. Feliços els perseguits. Pel fet de ser justos, d'ells és el regne del cel. I feliços vosaltres, quan per causa meva us insultaran, us perseguiran i escamparan contra vosaltres tota casta de calúmnies. Alegreu-vos i celebrau-ho, perquè la vostra recompensa és gran en el cel. També així van perseguir els profetes que us han precedit. Així és que en les benaurances, Jesús mos va ensenyar el camí per estar sempre a prop de Déu. I sempre que nosaltres estem a prop de Déu, som sal a la terra. Vine per als pobres. La nina cuida el seu germà, vot Maria. Un síndrome de Down és una enfermedad. Molt bé. Bueno, que bé que ho fais.